som les estudiants d'Educació Social que hem guanyat aquest projecte Slow City i jo sóc l'Alba. Jo soc la Laura. Jo la Martina. L'Edurne. Lídia. I estem aquí a Eslovènia, justament al castell de la ciutat i ens estem passant molt bé aquests dies. Està sent molt interessant, una experiència molt xula. Estan sent molt majes, super mones i molt bé. Jo crec que ens estan acollint superbé. A més, avui hem anat a veure el monument i ha sigut molt interessant perquè hem vist quin treball fa aquesta organització darrere de les persones, tant les víctimes com les persones que produeixen l'accident, i aquest monument ens ha agradat molt perquè es veu que poden anar les persones que han causat l'accident sense poder posar en un compromís a les famílies que han perdut la víctima, i això la veritat ha sigut molt interessant. Molt interessant perquè a les nostres ciutats això no passa i aquest respecte que se li dona i aquesta importància que se li dona no és el mateix, i per això ens està generant més interès en conèixer més com aquest tema i com el tracten, tot això. I el que més d'això, ens estem passant superbé, estem fent molt de turisme, estem veient les ciutats i superguai. Estem rient moltíssim. Sí.